Avui a l'entrevista ens acompanya Jordi Tomàs, ell és portaveu de la plataforma Canet d'Adri Decideix, i també Albert Riera, de l'associació Alarmat. Dues associacions o dues entitats que avui aprofitaran per parlar amb nosaltres d'aquesta línia de molt alta tensió. Què tal, bon vespre? Hola, bona nit. Hola, bona nit. Una línia de molt alta tensió que fa 2 setmanes, en aquest cas, en el dia de la tercera onada de consultes sobiranistes, van portar-vos a treballar plegades. Sí, de fet, quan nosaltres vam organitzar la plataforma organitzadora, vam convidar les associacions i qui s'hi va engrescar de seguida va ser l'Alarmat, com principal associació la que es mou més del poble. L'Alarmat, que en aquest cas, què és el que va organitzar o el que va fer coincidint amb el dia del referèndum? Bé, l'Alarmat és una associació que es va crear en oposició a la línia de molt alta tensió a Canet d'Adri, bàsicament, tot i que Alarmat són les sigles d'afectats del Llémena al Revardit per l'AMAT. O sigui que englobaria tots els pobles de la vall del Llémena i, per exemple, el Palau de Revardit. Però, bueno, bàsicament està centrat en Canet. I llavors nosaltres com a poble vam ser convidats a participar a la consulta sobre la independència perquè necessitaven recolzament de les associacions del poble i doncs nosaltres vam creure que era una cosa que hi estàvem d'acord i aprofitant que es feia una consulta al poble, nosaltres vam creure convenient també preguntar-los si creien que darrere la construcció de l'AMAT hi havia amagats grans interessos econòmics i polítics. El resultat d'aquesta segona consulta, per dir-ho així? El nostre resultat va ser un aclaparador sí que la gent creu que hi ha amagats interessos econòmics i polítics. Van venir a votar 206 persones, de les quals 192 van respondre que sí, van haver-hi 2 vots nuls i 12 persones van votar que no. El que passa és que d'aquestes 12 persones que van votar que no, són conscients que hi va haver-hi gent que va votar no per equivocació, o sigui, perquè van associar mat, no. Una mica l'oposició a la línia van pensar papereta del no. Sí, això ho sabem perquè un de Canet d'Adri Decideix li va preguntar a la seva àvia: àvia, vostè què ha votat? I diu: jo he votat que no. I diu: no, àvia, que s'ha equivocat. I diu: no, si jo no vull pas l'AMAT. I diu: no, és que vostè sabia llegir bé la pregunta i havia de respondre que sí més aviat, perquè aquí no anem pas bé. En qualsevol cas, és una anècdota curiosa d'una consulta que suposo que en aquest cas el que fa és recollir una mica el sentiment d'una població envers una infraestructura que, per tal com estan les coses, en principi sembla que s'executarà. Sí, aviam, el que hi ha hagut molt en aquesta infraestructura, que sí que ja s'ha començat a construir, el tram de Sentmenat a Bescanó, doncs hi ha hagut desinformació, hi ha hagut demagògia, hi ha hagut interessos, no se'ns ha explicat les necessitats d'aquest projecte, s'han intentat colar una sèrie de... Nosaltres creiem que són mentides, perquè s'han intentat justificar de manera que després aquests arguments que es donaven per part del govern i per part de Red Eléctrica han sigut desmuntats totalment. Ahir mateix, per exemple, senyor Tomàs, escoltàvem el president Zapatero dir que l'AMAT era necessària per evitar que en un futur tornés a passar el que demà, farà 2 mesos, va passar en aquest cas a la demarcació, la gran apagada. Bé, això t'ho pot explicar més bé ell, però qualsevol veu que és un acte de demagògia brutal, no? Una cosa és una línia de transport i una altra és una línia de distribució. Però està bé que diguis això d'en Zapatero, perquè quan nosaltres plantegem la consulta del dret a decidir, va estretament lligat amb decisions d'aquest tipus. Estem convençuts que si tinguéssim dret a decidir, l'AMAT no es faria, o si més no, es faria soterrada. Sí, perquè, aviam, també tu ara has mencionat el senyor Zapatero, en José Montilla va fer el mateix. Quan van haver-hi les nevades va dir que si hi hagués hagut l'AMAT no hagués sigut tant el daltabaix. És molt senzill tirar les culpes a una cosa que no hi és. O sigui, clar, vull dir, per exemple, si aquí hi ha un vas i algú el tira al terra, aquest algú pot dir: si el vas hagués sigut irrompible no s'hagués trencat. En canvi, d'assumir les culpes, de dir: mira, els d'Endesa ho han fet malament,
Potser cal més inversió en infraestructures, però clar, és tirar pilotes fora. Ara mateix la situació pel que fa en aquest cas a l'execució de la línia de l'AMAT, no sé com deixa en aquest cas el pensar i el posicionament de moltes de les associacions que formeu part de la plataforma No a l'AMAT. No sé si teniu pensat ara properament algun tipus d'acció de protesta. Bé, nosaltres com a l'Armat, per exemple, aquest diumenge fem una caminada popular com a mesura de captació de fons, però al mateix temps perquè la gent conegui l'entorn, conegui el poble, conegui els boscos que poden ser desgraciadament aixafats per aquesta línia, perquè estem parlant de que, o sigui, a part d'allà on hi posen la torre, després s'han d'obrir camins, s'han de tallar molts i molts arbres. És una cosa molt cínica, per alguna manera, perquè, per exemple, aquesta línia passa pel Montseny, una zona PEIN, una zona d'especial interès natural, on tu, teòricament, no pots arrencar-hi una floreta, però sí que els senyors de Red Elèctrica tenen dret a això, a aixafar-ho tot, per posar-hi les torres, per fer-hi passar l'electricitat. En fi, doncs això, que aquest diumenge fem una caminada a Canet, és una ruta d'unes 2 horetes, i a part d'això, aquests dies, aprofitant el dia això de Girona Temps de Flors, que la gent engalana els seus balcons, potser es penjarà alguna pancarta per conscienciar la gent que no tot és tan bonic com ens ho volen fer creure que és. Suposo que en aquest cas la plataforma Canet d'Adri decideix, d'alguna manera o d'una altra, participarà d'aquesta caminada. De totes, totes. De fet, hem creat una simbiosi i treball en equip. No ens coneixíem treballant en equip i, de fet, ens alimentarem mútuament perquè ni ells, per suposat, ni nosaltres hem acabat amb aquesta consulta la nostra feina, sinó que és el principi d'un treball conjunt fins que aconseguim els objectius, que, com he dit abans, van molt lligats. Uns objectius que en aquest cas han descobert l'eina de les consultes populars. No serà l'última consulta, les dues que es van fer en aquest cas el dia 25 d'abril a Canet d'Adri, no seran les dues últimes que es facin al municipi? Nosaltres, quan ens vàrem constituir com a comissió organitzadora, l'objectiu era organitzar la consulta al poble i no ens havíem plantejat res més. Després d'aquest treball conjunt, després de veure la participació i de tot el que s'ha creat al voltant, no ens dissoldrem, ens mantenim a l'aguait i hem decidit ser portaveus en el poble de tot el que fomenti el moviment pel dret a decidir. La seva primera iniciativa plantejada per la coordinadora de les consultes és endegar, aprofitant la nova llei de consultes populars aprovada pel Parlament, encara que molt limitada, aprofitar-la per engegar una recollida de signatures per presentar al Parlament una iniciativa popular perquè sigui ja el Parlament el que convoqui una consulta vinculant sobre la independència. Què és el que caldria per poder demanar, en aquest cas, o que el Parlament pogués convocar una consulta? 220.000 signatures de catalans i catalanes. Quantes, perdona? 220.000. 220.000. 220.922, que són el 3% del cens de Catalunya. Ara mateix, amb les persones que, per exemple, van anar a votar el dia 25 i sumades també les del 28 i les del 13, es podria cobrir aquest percentatge del 3%? Sí, i tant, de sobres. Però tinguem en compte que s'ha preguntat una quarta part del cens de Catalunya. I també és més complicat poder recollir signatures, encara que està molt més dilatat en el temps, que fer la consulta. Evidentment, amb una consulta, i més un referèndum ja és vinculant, els percentatges de participació que hem tingut ara tindrien que doblar-se o triplicar-se. Estem parlant de només un 3% de la població, que ho tenim molt a l'abast. De fet, entre el País Valencià i Catalunya se n'han recollit més de 500.000 demanant a la televisió sense fronteres que es pugui veure a TV3, al País Valencià i viceversa. Suposo que l'exercici de les consultes, en aquest cas a l'associació Alarmat, ha deixat bon gust de boca i suposo que no descarteu d'aquí en un futur anar tastant el pensar de l'opinió pública, en aquest cas en qüestions concretes referents a la línia de l'AMAT, però suposo que es podria obrir també altres qüestions. Sí, nosaltres també el que volíem era donar un toc d'atenció als polítics
i que hi hagués una miqueta de ressò i demostrar que la gent no està d'acord amb la gestió que s'està portant amb aquesta línia, perquè ens sentim decepcionats. Després els polítics diran que la gent ja no confia en els polítics, però és que s'ho estan guanyant a pols, realment. Esperem un canvi, esperem que la gent, que els polítics reflexionin sobre això i que sàpiguen que els seus votants no estan gaire d'acord amb la seva manera de gestionar el país. En el cas concret de l'Amat, quan va ser l'última vegada que vau tenir la sensació de ser escoltats? Bé, això, nosaltres precisament el divendres de la setmana passada vam estar en contacte amb l'Oriol Pujol i amb la Dolors Rovirola, que, nosaltres l'Alarmat és una associació apolítica, però una cosa sí que és certa, que Convergència i Unió ens ha dit que ells, arribat el cas, donarien recolzament al soterrament de la línia. Altres partits polítics de moment no s'han posicionat o realment s'han posicionat i diuen doncs tirem per avall i no ens escolten. Però bé, avui en dia és un tema que sembla que se'n vulguin desfer com s'han desfet. Per exemple, tenim un recurs presentat davant del Tribunal Constitucional que ens l'han tirat per terra per un defecte de forma. Doncs Albert Riera i Jordi Tomàs, de l'associació L'Armat i en aquest cas de Canet d'Adri Decideix, gràcies per ser avui amb nosaltres i ja en seguirem parlant en una altra ocasió. Molt bé. A vosaltres. Que vagi bé.